nosaltres vam tenir uns debats a classe importants i, per exemple, ells mateixos van proposar solucions, no? Una solució era pensar-s'ho dues vegades abans de compartir una fotografia, no? I no compartir compulsivament, no? Tampoc creure's tot el que veien, sinó que ells poguessin veure que tothom té una part més espectacular de la seva vida i una part que és senzilla, no? I que no tothom té l'obligació, no?, de tenir aquesta espectacularitat en la seva vida, sinó realment donar valor a les coses més senzilles. I també fins i tot van dir que una solució podia ser no dedicar tant de temps a les xarxes socials i dedicar-les més als seus coneguts i amics de veritat, no els amics que no els has vist mai ni saps realment qui són, no? Mira, aquesta experiència docent, l'objectiu principal era una mica protegir els adolescents, protegir-los davant de tot el que es troben en les xarxes socials, fer-los una mica més conscient de lo que ells mateixos pengen i poder sobreviure amb aquest allau no només d'informació, sinó d'informació també vital dels seus amics i amigues, i amb la intenció també de que puguin distingir el que és realitat del que és ficció. A veure, ha sigut una experiència creativa perquè hem fet moltes fotos i hem fet vídeo. Els meus alumnes són artistes, són del batxillerat artístic. Llavors, aquesta experiència que hem fet primera de fotos, sobretot, ha sigut com una introspecció personal, una mica per conèixer-se, saber qui són, quins són els seus problemes, inquietuds, la seva personalitat, els seus hobbies, les seves preocupacions o interessos en general, i després d'això comparar-lo amb el que ells mostren a les xarxes. I de vegades han vist que coincideix i de vegades no coincideix. Llavors, si no coincideix el que ells han pogut reconèixer que són i el que mostren a les xarxes, això també els ha pogut donar com una perspectiva per continuar en la mateixa direcció o canviar en aquesta activitat que ells puguin tenir a les xarxes.